No farem tractes, Magnum. Vinga, tirem que parlem d'en Higgins. Pensa que en Higgins n'és capaç d'assassinar. Hi ha algú que li vol mal, només li demana una mica de temps per saber qui és. Que no. Fins ara, Magnum, haig de fer uns informes i fa gairebé 2 dies que no dormo. Com jo. Tinent, quantes històries d'Agatha Christie es va mirar? 5. Em vaig perdre la primera. La guàrdia no es va acabar fins molt tard. La tinc. Ah? La primera. La tinc en vídeo. Et tingui. Potser li podria deixar. Tenim un vídeo a comissaria. Sí, però hi deu tenir una feinada amb els seus informes. 2 hores. Quan et torni això, vindré amb un ordre d'arrest. Mentrestant, deixo els meus homes a les portes. Que no se'n vagi ningú. Molt bé. Vull saber per què no se m'ha permès de parlar amb la policia. Archer, ja tornaran i prendran declaració a tothom. Magnum, l'aviso. Això d'encobrir en Higgins ho sabran les autoritats. No sabem si n'hi ha hagut cap d'assassinat. El cos no tenia senyals. Si m'ho explica, potser em podria aclarir per què no se m'ha permès d'examinar-lo. D'això no hauria de parlar amb el tinent Tanaka quan torni. I tant que ho faré. També li haig de fer 5 cèntims del seu amic Rick. O és que ja li he explicat a la policia que l'hem enxampat infraganti. Jo no tinc res per dir-li. Si té problemes, parlin amb la policia. Mentrestant haig d'aclarir unes quantes coses.